Starlab jo crec que és un nom que crida bastant l'atenció i molta gent es pensa que fem astronomia, no? Primer perquè estem a l'observatori, segons perquè el nom és Estrelles, Laboratori de les Estrelles, no? I realment nosaltres el que fem és al revés, agafar les dades del satèl·lit per observar la Terra. L'objectiu de l'empresa era molt científic i l'observatori és un edifici científic emblemàtic de la ciutat. Starlab és fins a cert punt un experiment, no? Nosaltres volem demostrar que la ciència és rentable. Tenim enginyers, tenim físics, tenim matemàtics, tenim electrònics. D'alguna manera són gent, la majoria d'ells doctors, de diferents països, també és un equip internacional, majoritàriament europeus. I van venir a parar aquí doncs, perquè jo crec que Barcelona era un gran atractiu. I després, com a científic i doctor, a vegades és difícil trobar un lloc com Starlab, no? On et permeti fer recerca, però des d'un punt de vista molt dinàmic i molt creatiu. No? Me llamo François Soulat y trabajo en el Departamento de Observación de la Tierra de Starlab. Este departamento se dedica a dar servicios y de ayuda a la detección de manchas de hidrocarburos en las costas de España, pero también ayuda a la prevención de estos vertidos hechos de manera deliberadamente. Sabemos que más o menos hay como un prestigio cada semana en las costas de España, o sea que la prevención es un objetivo muy importante en el caso de este servicio. Si los capitanes de barco saben que hay todo este sistema, no van a hacer tonterías. Al començament havíem pensat en diverses àrees, no només les que tenim ara, però de fet la necessitat de centrar-nos en algunes per verticalitzar els nostres esforços ens ha arribat a centrar-nos de moment en aquestes dues, neurociència i espai. Creiem que són àrees molt de futur des del punt de vista tant científic com de mercat. Són mercats emergents, les dues són difícils. Tenim uns científics fantàstics, sobretot a Catalunya, hi ha unes universitats de molt alt nivell, i el que ens manca realment és aplicar tot aquest coneixement a, diguéssim, productes i coses concretes per al dia a dia, no? Os enseñaré un producto que hemos desarrollado en el marco del proyecto Humavio. Cristina será el sujeto de esta prueba. Le vamos a poner unos electrodos y con estos electrodos mediremos la señal de su corazón y la señal de su cerebro. Lo hemos visto en muchas pelis. Cuando hablamos de huellas dactilares, se pueden de alguna manera falsear, ¿no? En este caso, ¿cómo puedo falsear yo la señal que emite el corazón de una persona o el cerebro de una persona? Tanto la señal del cerebro como la señal del corazón nos dicen que es muy, muy probable que Cristina sea de verdad Cristina. Luego, procesando esta señal, podremos determinar si Cristina tendrá acceso o no a un edificio o a cualquier otro tipo de situación. Entonces, claro, hay un nivel añadido de seguridad con respecto a los sistemas actuales. Que científica és inquieta, vol aprendre coses, entendre coses i les eines per fer-ho són molt més avançades. El que sí és potser nou és intentar realment treballar en ciència d'una manera molt més propera o pensant molt més en l'impacte social que pugui tenir.